llegeixo quatre poemes. Em hauria agradat poder... Penso que la música ajuda que la paraula us arribi d'una manera... Totes les músiques que acompanyen aquests poemes... T'he estimat amb massa paraules. Voldria poder tornar a estimar-te amb una sola paraula. L'estranger. De quin país veniu? On aneu? Soc d'aquí. Soc estranger. On podré dir? On podré deixar dit? On podré inscriure la polpa del fruit d'or, si no en el fruit? Tot el que fuig i tot el que m'encisa. No estimar-te, t'he estimat molt més, i ara dins meu tot és la teva crida.